aquest imaginari de l'artista, no? Com a ésser amb no sé quines qualitats de refinament de l'esperit, que té a veure amb els conceptes d'autoria, etc. És una idea romàntica de l'artista. Romàntica, referim a un concepte europeu a partir del segle XVIII, etc. I tenim en ment, jo que sé, a Lord Byron o a Virginia Woolf, amb tot el meu amor cap a la Virginia Woolf, però que era una tipa de classe alta que es podia dedicar a aquestes coses de l'esperit, no? Convertides en productes artístics, en el seu cas llibres, que es podia dedicar també a l'experimentació romàntica i afectivo-sexual, perquè també tenia tot aquest espai social per fer-ho, no? Aquest espai d'independència econòmica que ella va saber veure molt bé, no? Quan parlava de la cambra pròpia i parlava també dels diners necessaris per fer això. Llavors, quan seguim alimentant aquesta idea i l'alimentem les pròpies persones que ens dediquem a la part artística del sector cultural, no? Quan seguim alimentant aquesta idea, és una mena de peix que es menja la cua, perquè fa com una mena de salamandra, no? Barrejar aquesta cosa tan elevada, tan subtil i tan fantàstica de l'esperit i el messianisme amb la cosa tan cutre, aterrada i no sé què, com són els diners. Li treu com capital gairebé social a la cosa, no? Li treu, doncs això, li treu glamour. I llavors, a força d'aquesta mala barreja, no? Aquesta dificultat de barreja, d'explicar que la feina artística és una feina tècnica com qualsevol altra, on hi ha una sèrie de coneixements, eines i un munt de picapedra per fer una cosa que, bueno, si és útil i la comunitat la vol, fantàstic, i si no, pues, a altra cosa. A base de no pensar-ho així, el que estem fent és un tall de classe bestial en les possibilitats de produir aquests productes artístics. En què, si ja no tens tot aquest suport econòmic, és difícil que puguis sostenir una producció artística, que al mateix temps, quan la produeixes, sembla que si et centres en la qüestió econòmica d'aquesta producció, ja se't nota que no ets una persona elevada d'esperit, sinó algú que ve de no sé on i que necessita menjar i pagar un lloguer. I això té unes conseqüències brutals en això que parlàvem de la creació de conducta, els rituals col·lectius i l'anàlisi crític de l'entorn, del que passa, del present. Unes conseqüències brutals en marca de classe, entre d'altres moltes marques, no? Ara poso la mirada en la classe, però no hi ha res, cap d'aquests eixos és una cosa aïllada que surt del no-res, sinó que tot això són eines per analitzar la realitat que van totes lligades, van totes juntes, una mena de bola de fils, on tires d'un fil i a menys que no vulguis que surtin els altres fils i et neguis a mirar la racialització o et neguis a mirar el gènere, t'haurien d'anar sortint tots els fils quan tires d'un, perquè van junts.